Un últim apunt en plana judicial. La Sala d'Apel·lacions de l'Audiència Nacional ha ratificat la sentència al voltant dels atemptats del 2017 a Catalunya, a Barcelona i Cambrils. Segons un comunicat del TCJ, els tres acusats hauran de complir una pena de 43, 36 i 8 anys de presó. La pena més alta serà per Mohamed Houli Chemlal, que juntament amb Driss Oukabir han vist com s'ha estimat parcialment el recurs que van presentar en la seva defensa per una consideració tècnica. Els jutges descarten que els acusats de formar part de la cèl·lula terrorista que va atemptar el 17 d'agost a les Rambles i al Passeig Marítim de Cambrils siguin acusats dels 16 assassinats que es van cometre en total. Així ho demanaven les acusacions, però els magistrats de la sala d'apel·lacions han considerat que no van tenir coneixement ni van participar activament en les accions terroristes. Tot plegat ara pot ser recorregut encara en darrera instància al Tribunal Suprem.